a tots, avui explicarem els catalitzadors, d'acord? I ho farem amb un exemple. Marco, què és un catalitzador? Un catalitzador modifica la velocitat d'una reacció, O sigui, què, el més ràpid? o més lent. I saps una altra cosa dels catalitzadors? El què? Que no es consumeixen, o sigui, els pots anar repetint i sempre estaran plens, per així dir-ho. Per estudiar els catalitzadors hem volgut fer un experiment en el qual necessitem 70 mil·lilitres d'aigua oxigenada, 1.000 mil·lilitres de Fairy perquè es vegi millor la reacció. El nostre catalitzador en aquest experiment serà el iodur de potassi. Ara farem la dissolució. Just tell me what to want.